Hola, anem a fer un joc de vocals i per això us vaig a presentar un mostre que he fet i menja moltes paraules. Anem a veure-lo. Tenim una bolseta de zip a la que dibuixarem un mostre i dins de la boca farem una vocal. Les farem totes, la I, la A, la O, la U i la E. Ara tenim unes parauletes i tenim que buscar cada paraula dins de cada bolseta. Si agarre la paraula PP, tindré que buscar el mostre que tinga la E i el ficaré dins. Ja tenim Pepe. Ara vaig a buscar, per exemple, una paraula que es diu ona. Tindré que buscar el mostre de la O i el ficaré dins. La següent seria una paraula que posa ungla i tinc que buscar el mostre de la U. I em queda una altra paraula, ànec, i tindré que buscar el mostre que té la A i el pose dins. I tinc una més, illa, i em queda el mostre que té la I i se va menjar una illa. Vos ha agradat el joc? Tenim totes les vocals i podem fer moltes més paraules. Anem a fer un trencaclosques que té paraules i aquestes paraules les hem trencat per a buscar i completar la meitat. Anem a veure-lo. He fet una paraula en una cartolina i aquesta cartolina la he tallat per la meitat. Ara les vaig a barrejar perquè he fet més paraules i tindré que buscar la seva meitat. I esta, per exemple, perfecte. Vaig a buscar una altra. A ver. No. Esta. A ver. Perfecte. Em queda una altra. Perfecte. I només en queda una. Haurem fet 4 paraules. Peix, mamà, illa i casa. Podem fer moltíssimes més.